puntuals, a les 8 del matí, els musulmans practicants han estat cridats a l'oració per l'imam de Cambrils. Petits i grans s'han desplaçat fins a la mesquita del municipi, ubicada al polígon Belianes, per celebrar la fi del mes del Ramadà, una data assenyalada per la comunitat. Mentre que els més matiners han pogut escollir on col·locar-se, altres han hagut de conformar-se i quedar-se a les portes de l'espai a causa de la gran afluència de persones. D'aquesta manera, la mesquita de Cambrils s'ha tornat a quedar petita en la celebració de l'Al-Fitr, una situació que s'ha viscut de forma similar a Reus a la mateixa hora. Centenars de musulmans de la localitat i de poblacions veïnes s'han desplaçat fins aquí per assistir a l'acte religiós en què l'imam Mohamed Ouaddi ha llegit una oració en què s'ha posat de manifest la importància del mes de dejú per a la comunitat musulmana. Ouaddi insisteix que no es tracta només de 30 dies de dejú, sinó que significa una purificació de la conducta de la persona. Si tu ets capaç realment d'abstenir-se realment del que està permès, doncs el dia de demà o durant tota la teva vida o dia a dia, allò que realment se te prohibeix, ja no només parlem de religió, parlem de la dia a dia, doncs no saltes al semàfor, no saltes al ceda, respecta el veí, no facis soroll, no molestes aquest, no facis amb aquell altre. Llavors, aquestes normes de civisme, de convivència, s'han d'aplicar. Llavors, la gent, sabem que hi ha poca tolerància, poca respecte, poca convivència, llavors el que es vol amb aquests deixos de Ramadà és guanyar que realment aquesta conducta, aquest comportament millori. En l'acte, com és habitual, homes i dones han seguit l'oració en estances dividides. En acabat l'Al-Fitr, ha estat el torn de les abraçades entre els creients que ha donat pas a l'esmorzar en germanor amb pastes dolces típiques i te.